A les plantes baixes, mentre depengui del nostre grup, no hi haurà habitatge, perquè vol dir tenir vivendes a peu de carrer, amb soroll, amb barrots a les finestres, sense ventilació, amb humitats i, evidentment, amb unes condicions d'indignitat a les quals ningú vol viure. I si no, passegin pels barris, no només per molts barris de moltes ciutats de Catalunya on hi ha vivenda a les plantes baixes i, evidentment, ningú vol viure darrere de 4 barrots. Fins i tot vivendes de nova construcció que s'han fet i en les quals hi ha vivenda a les plantes baixes i la gent viu darrere de 4 barrots. Doncs això no és el que volem a la nostra ciutat, perquè a la nostra ciutat encara no hem arribat al punt d'estar obligats de fer això. Tenim abans sòl que no és residencial, que amb un bon POUM podem reconvertir a residencial, per tant, podem donar oportunitats d'habitatge i tenim abans la possibilitat d'omplir els pisos buits que la nostra ciutat, segons el darrer Pla Local de l'Habitatge, marca que són 1.600,